S'acosten uns dies plens de tradicions i de trobades familiars i a Barcelona, a més, hi ha moltes activitats que conviden a sortir de casa. La cúpula del Born Centre Cultural s'omple de llum i es converteix en un calidoscopi tots els dies, excepte Nadal i Sant Esteve. D'altra banda, el Festival del Foc i de la Llum d'Olot, Lluèrnia, s'instal·la a la terrassa de l'Arc Santa Mònica i torna a l'espectacle Contes de Llum a la façana del recinte modernista de Sant Pau. La música és una de les grans protagonistes del Nadal i, de fet, els grans escenaris de la ciutat s'omplen de melodies clàssiques. Podeu assistir al gran concert d'any nou els dies 25 i 27 al Palau de la Música Catalana i el dia 26 al Gran Teatre del Liceu. El dia de Nadal, en canvi, el Liceu és l'escenari de l'espectacle El Trencanous Acrobàtic i, com ja és tradició, el Palau ofereix el concert de Sant Esteve a càrrec de l'Orfeó Català. Hi ha, a més, qui no oblida fer exercici físic. Per Nadal també hi ha competicions esportives. Ja fa 106 anys que el Club Natació Barcelona organitza la Copa Nadal al matí del 25 de desembre, la prova esportiva més antiga d'Europa. A més, el Club Arc Montjuïc celebra diumenge la tirada de Nadal al fossat de Santa Eulàlia. I ben a prop, al recinte de Montjuïc, els menuts i els joves poden gaudir de centenars de propostes d'oci per a tots els gustos. El Festival de la Infància incorpora un any més l'XD Young Fest per a joves de fins a 14 anys i per primera vegada porta a Barcelona l'esdeveniment Un dia amb la Pepa, que permet conèixer la Pepa Pic. A més, hi ha nombroses activitats esportives, educatives, lúdiques i solidàries per divertir-se en família. Que tingueu unes molt bones festes!